Què passava ara fa 10 anys? Ara fa 10 anys, més ben dit, ara fa 10 anys i mig, els valencians Gramoxon Ska Band tocaven a la sala polivalent de la Palma de Reus. En aquell concert hi havia uns taloners de luxe. Eren, ni més ni menys, que els Obrim Pas. Doncs ara fa 10 anys no teníem la primera... Estàvem en les maquetes, recuperant el somni, completament. Sí, recuperant el somni. Vam fer el concert amb Neu Gorriac a València i va ser el... Bueno, començàvem a sortir i vam tocar aquí al Palma de Reus i crec que va ser el segon o tercer concert que fèiem al Principal. A Barcelona i a Lleida. Jo Lleida. A Barcelona i a Parella. Ui. Ja Vinaròs, que no, perquè pillava un poc més allà. Bueno, hem fet una maqueta de 4 temes. Són 2 temes dels nous del grup, no? I 2 temes dels antics, però remodelats i amb altres arranjaments i instruments, altra instrumentació, més veu. Som un grup hardcore. Som un grup que fem de tot el que podem fer. Fem el que ens agrada fer i si toca fer ska, fem ska. No, si toca fer se referís a que ens avellís, però no que... En l'autobús a més de Barcelona, els 60 ahí en col·legues de València i tal, va ser una bogeria, però bueno, avui ho recordem.